Tothom que produeix, elabora, envasa, importa o comercialitza aliments amb les denominacions protegides ecològic, biològic, orgànic, eco i bio dins de la Unió Europea, cal que compleixi la normativa i tingui el certificat d'un organisme o autoritat pública de control autoritzada. A Catalunya parlem del Consell Català de la Producció Agrària Ecològica, CCPAE. Aquesta certificació implica un procediment exhaustiu i complex, però garanteix confiança, fiabilitat i control, qualitat i traçabilitat. Per certificar-nos com a ecològics, el primer pas seria presentar una sol·licitud d'inscripció en el Consell Català de l'Agricultura Ecològica. Aquesta sol·licitud d'inscripció la tenim penjada al portal web del CCPAE i el que s'ha de fer és complimentar-la degudament, acompanyada de tots els documents i annexes que demana la sol·licitud, i aquesta sol·licitud es pot presentar o directament a les oficines del Consell o bé a qualsevol de les oficines comarcals del Departament d'Agricultura. Un cop fet el registre, el CCPAE verifica que la documentació és correcta i que hi és tota. Si no es presenta tota la documentació, el CCPAE fa un requeriment de la que manca. Si no falta cap document, es planifica la visita d'inscripció. Durant aquesta visita es verifica que s'està complint la normativa de producció ecològica. Una auditoria in situ consta de 3 parts: inspecció visual, revisió de registres i redacció de l'informe d'inspecció i, en cas que n'hi hagi, informe dels incompliments. Si tot és correcte, es passa a l'etapa següent. Si hi ha incompliments, l'inspector els comunica a l'operador que determina les accions que cal prendre per solucionar-los. Els incompliments que afecten els productes poden derivar en la desqualificació del producte o en la suspensió de la certificació. Hi ha desqualificacions que poden abarcar simplement una partida, un lot en concret, o es poden arribar a desqualificar partides força importants o fins i tot, en casos molt greus, es pot suspendre la certificació. Per verificar el compliment del sistema de producció ecològica i poder continuar certificats, tots els operadors són sotmesos com a mínim a una auditoria a l'any. A més, poden rebre controls addicionals sense avís previ en funció de la categoria de risc. Durant les inspeccions de seguiment es verifica el compliment de la normativa vigent, es fa un control dels registres i, d'acord amb els criteris de risc, es prenen mostres dels productes per verificar que no hi hagi substàncies no permeses en agricultura ecològica i per comprovar que no s'hagin aplicat tècniques no conformes amb la norma bio. El comitè de certificació és qui rep els informes que fem els inspectors i a partir d'aquí valora tant l'informe que fem com les irregularitats que obrim en cas de detectar-ne. Un cop això, valora el que seria tot l'expedient i en cas de també considerar-ho favorable, emet el certificat de conformitat de cada operador. Un cop l'empresa està registrada, ha de sol·licitar autorització per cada producte que vol vendre amb les mencions protegides, ecològic, biològic, orgànic, tenint present que cada un té unes indicacions obligatòries que han de figurar a l'etiquetatge. El CCPAE revisa tant l'etiqueta com el procés. Finalment es lliura el certificat de conformitat, on es detallen els productes i les activitats certificades. Aquests certificats són públics i es poden consultar a la Guia d'Operadors Ecològics de Catalunya, ccpae.org/guia.